fracàs per dissolució. El patriotisme particularista valencià estava condemnat pels seus mateixos orígens a una vida més aviat precària. Era la capital que l'havia suggerit i animat. Podia i hauria d'haver difós per a la totalitat del país. Del seu major o menor arrelament depenia que fos o no el que pretenia ésser, un sentiment cohesiu, capaç de donar als valencians un grau substancial de maduresa col·lectiva. Però, ben mirat, li faltava força estimulant. Era, en primer lloc, un patriotisme massa modern. No posseïa aquests fons de mitologia èpica, secular, que nodreix la tradició nacional de la majoria dels pobles europeus. Com que era de confecció burgesa i de data relativament recent, allò se li esmunyia. Era un patriotisme civil i, per tant, poc persuasiu. No oblidem que aquesta mena de tensions psicològiques dels grups socials han de tenir un ressort agressiu i que tota tradició nacional es basi en memòries bèl·liques i es disposi a sustentar una forma o altra d'arrogància militar en últim terme. Burgès, ciutadà. En la seva font, el patriotisme valencià no trobarà, en el curs dels segles, cap ocasió per a prendre una necessitat seriosa. A partir del XVI, el País Valencià ja no compta internacionalment com a tal país. I dic internacionalment perquè un poble s'afirma enfront d'un altre poble i no per la relació amb si mateix. L'única cosa que els valencians podíem al·legar i defensar era en aquest pla era llur condició de regne, foteses forals. Ben poca cosa, doncs. En tot cas, només hi bullia un recel, tradicionalment xenòfob, envers els castellans i els catalans estrictes. Tampoc no pot dir-se que fos una incitació massa considerable. La societat valenciana, després de 1609, els moriscos de nou, ha de reposar la seva població. El nombre d'immigrants tornarà a ésser important. Aquesta gent no s'inseria en un clima nacional sòlid. Eren assimilats, sí, però llur assimilació no es produïa amb una energia patriòtica suficient. Pot ser si l'altre patriotisme de procedència castellana que propagava la monarquia no hagués tingut tanta seducció, el valencià hauria pogut imposar-se finalment. La situació a principis del XIX, en aquest punt, no resultava gaire encoratjadora per al particularisme local. La lluita contra Napoleó, a pesar de la seva robusta consistència regional, va tenir per efecte intensificar l'espanyolisme dels valencians. El fenomen es repetia en tots els altres territoris de l'Estat, però entre nosaltres es presentava amb més força, justament per la debilitat prèvia del particularisme. I per això, quan el 1833 el País Valencià era dividit en 3 províncies, l'esperit particularista era ja molt tènue. Una lleu coloració local del patriotisme espanyol i la divisió provincial no tardaria a posar-ho a prova.